Falles 2024 en Copava. Tenim el plaer de presentar l'Art Faller dissenyat i construït als centres Copava. Falla del Centre Ocupacional ABD Habilitare, Torrent, ABDpolis Play. Presentamos la falla 2024 del Centro Ocupacional Habilitare ABD Torrent, ABDpolis Play. Este año, con nuestra falla, rendimos homenaje a la antigüedad. El tema protagonista son los videojuegos antiguos que están casi tan viejos como los edificios griegos clásicos. Estas son nuestras ruinas paleontodigitales. En el centro ocupacional también somos un poco vintage, pero siempre continuaremos resistiendo el paso del tiempo. Falla del Centre Ocupacional Miguel Soler a Dispec, d'Énguera. Érase una vez Disney. Falla Centro Ocupacional Miguel Soler. El título Érase una vez Disney. En la base central aparece el castillo de Disney. Con bases alrededor representando a algunas películas de Disney: Mickey Mouse, El Rey León, Blancanieves, Dumbo, Pinocho, Up, Cenicienta, La Bella y la Bestia. La falla nos transmite valores como amistad y lealtad, amor y compasión, respeto a la diversidad y aceptación de las diferencias, amor propio y crecimiento personal, responsabilidad. Disney anima a que persigamos nuestros sueños y a creer la magia haciendo sonreír y soñar a todo el mundo. Falla del Centro Ocupacional Municipal Avance, de Ayora. Bob Esponja. Falla del Centre Ocupacional Municipal El Castellet, de Castelló. 35 anys treballant per la inclusió.
Falla del Centre Ocupacional Espurnes, de Torrent. Safari Espurna. Desde la falla del Centro Ocupacional Espurnes, este año hemos contado la necesidad de cuidar nuestro planeta. A través de un safari vamos a visitar a todos los animales para conocer lo maravillosos que son y lo importante que es tratarlos bien y cuidarlos. Solo tenemos un planeta y hay que respetar a todos los seres vivos que habitan en la Tierra. Las personas debemos vivir y cuidar el planeta y reciclar y cuidar el medio ambiente para que los animales puedan vivir en paz. Un mundo mejor es posible si todos y todas ponemos de nuestra parte. Con nuestras fallas queremos pedir respeto para todos los seres vivos. ¡Viva la falla y viva Espurna! Falla del Centre Ocupacional La Ribera a Dispac, d'Alzira. El Mont Faller. Falla del Centre Ocupacional La Ribera, a Dispac. Lema: el Mont Faller. Estimat viatger, està a punt d'entrar a un món de creativitat, imaginació, enginy i color. El Mont Faller. Benvinguts al Mont Faller. Si traspasses aquest portal trobaràs un món d'imaginació al teu abast. Al principi fusta i cartó s'utilitzà, però la imaginació va arribar. Aquestes figures són personatges fantàstics que guaiten a les profunditats per salvaguardar la mar. Les balenes plenes de goig juguen i boten, tot és un joc. Les balenes que van plenes d'alegria juguen i salten les escenes de cada dia. Éssers imaginaris, animals i humans et contaran el que passa al teu voltant. Al 19 de març, la falla plantada d'estar per poder-la cremar i el cercle del Faller tornar a començar. Falla del Centre Ocupacional Ibas Marchalenes, de València. La casa de Barbie.
Falla del Centre Ocupacional Nou Renaixer de Burxassot, la cloenda. Aquell any, la cloenda és la protagonista. Tu entén, entre tanta gent, trobarem un artista. Tenir un DJ especial. Li fem un homenatge anual. Estem parlant el Niño Bravo. El nostre cor és l'amor. També tenim les viles valencianes. Són un poc ancianes. En els motxos fem un ple i tots gritem «Ole!». Hi ha taules repletes de begudes i entrepans xicotets. Anem a passar-ho molt bé. Tindrem les panxes completes. Eva, es dona medalles pels esports. Perquè he demostrat molt d'esforç. Primer, gener o segon. És igual. Tots són campions! Falla del Centre Ocupacional Municipal de Sueca. Els Objectius de Desenvolupament Sostenible. Esta és la falla del Centre Ocupacional de Sueca. I enguany el nostre lema està basat en els Objectius del Desenvolupament Sostenible. I nosaltres hem treballat sobre l'objectiu número 10, que és la reducció de les desigualtats. Ningú es sorprendria si afirmem que existeix una gran desigualtat d'oportunitats en el món. En Espanya, per exemple, el 10% més ric de la població concentra més riquesa que el 90% restant. I aquesta tendència perjudica a la reducció de la pobresa, a la qualitat de les relacions i a l'autoestima de les persones. Un país que redueix les seues desigualtats, siguen econòmiques o socials, creix i se desenvolupa més solidàriament. Per això, volem promoure l'igualtat de les oportunitats entre les persones, ficant especial èmfasi en l'accés a un treball digne, serveis sanitaris i educatius, així com posar en valor les diferències personals per construir una societat realment diversa i completa. Ens ajudes a aconseguir-ho amb xicotetes accions? Gràcies a fallers i falleres, artistes fallers, pirotècnics, bombers i a totes les persones que heu fet possible este vídeo. Comencen les falles 2025!